En aquest conte que vaig fer per Massa al Bornà, jo parlava d'una nena que tenia un problema concret, però en definitiva parlava de mi, de la meva neta, de records de la meva filla. Sempre acabo posant vivències meves, no cal jo haver tingut un fill amb aquesta problemàtica per entendre què sentiria. Tots tenim, no?, alguna capacitat diferent, per dir-ho d'alguna manera, i per tant no costa. Em vaig sentir molt còmoda i estic molt contenta d'aquest conte, m'agrada molt. Els últims anys que vaig treballar a l'institut, agafava cada dia l'autobús a les 7:15 del matí i coincidia amb els nanos del Tegar. I vaig aprendre ja que aquestes persones tenen coses que potser una persona que oficialment és normal no són capaces de transmetre, de carinyo, d'empatia, de memòria, per exemple, de focalitzar coses que són importants. Si jo em plantegés que ho ha de llegir una persona amb una discapacitat o amb un trastorn mental concret, clar, ho adaptaria. Per mi el més important és que es produeixi una bona integració, que aquest nano sigui feliç, sigui acceptat, que els altres aprenguin de que tots som diferents. Normalment això els nanos són capaços de fer-ho. Per exemple, dedicar les teves hores de lleure amb la companyia d'un amic que té una sèrie de condicionants greus, doncs et demana una generositat. M'ho poses facilíssim. En aquest moment estic intentant escriure una novel·la sobre la Maria Zambrano. Clar, per mi el millor seria poder parlar amb ella, a part de que com a persona seria un plaer perquè l'admiro moltíssim.